Ens hem salvat. Per l'amor ens hem salvat. L'amor seu l'ha alliberat. Mirant sincerament, no sortim pas malament. Una pedra del diable ens ha fet la vida amable. Sí, no? És amor? Apaga la calor. Però a la vila de Parets no hi volem més cervenets. I doncs, ara què en fem d'aquest pedrot? Doncs mira, servirà per tapar el cos i que mai més torni a sortir el diable per aquí. El record és lleugera, com el temps tot és guerra. Doncs guardem aquesta història al vell fons de la memòria. Ni en aquesta ni en cap terra porta el consell la guerra. Ni en aquesta